Nens i nenes, petits i grans. Just d'aquí un moment aquesta campana tocarà i a poquet es desvetllaran els nostres gegants. Nens i nenes, petits i grans. L'Antoni i la Marina sempre han volgut que arribi aquest instant, per ballar amb vosaltres els infants, per riure amb tothom i fer cada dia la festa més gran. Nens i nenes, petits i grans. Nens i nenes, petits i grans. L'hora ja ha arribat. Després de dormir i al ritme dels músics d'agrair, a les monges els haurem de conduir. Nens i nenes, petits i grans. A ton pare i a ta mare has de demanar que es fiquin dins els gegants i ens ajudin a fer-les ballar des d'aquí fins al seu destí. Hem de fer el de 1, 2 i 3 o no? No, això és... Sí, átalo tú a la pulsera, va. Ven foto. Recordem que ara és el moment on tots els nens que vulguin deixar el xumet els hi podran donar els gegants. Nacho, Albert. Si quieres podemos la cámara. ¿Dónde está el chico? Sí, aquí, el culo de la cámara.
más para atrás. Un poco. Ahí.